Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. La Plataforma per la Convivència de Berga farà aquest dissabte el darrer acte abans de convertir-se en la Fundació Josep Maria i Santa, el jove que va ser assassinat durant les festes de la Patum de l'any 2005. Aquesta darrera activitat serà una lectura de poemes oberta a tothom qui vulgui participar, que es farà entre les 7 de la tarda i les 9 de la nit al Passeig de la Indústria. Amb aquesta lectura de poemes, la tercera que s'organitza des de la mort del jove, la plataforma vol recordar Josep Maria i Santa, que era aficionat a escriure, però alhora a fomentar la convivència a partir de la lectura i la poesia. S'espera que, com en altres edicions, hi recitin una 50ena de persones. El portaveu de la plataforma, Josep Sansada, ha explicat que l'acte té el doble objectiu de recordar el jove i de fomentar la convivència, un dels principals objectius amb el qual es va constituir aquest col·lectiu, que aplega entitats i que des de la mort del jove ha treballat per donar suport a la família i a tots els afectats per la causa, que es va tancar el passat mes de novembre amb la sentència condemnatòria dels implicats en l'assassinat. La lectura de poemes seguirà la mateixa estructura que l'anterior edició, durant la qual es va inaugurar una placa de recordatori del jove. En aquesta ocasió, l'acte serà conduït pel poeta berguedà Antoni Gol. Aquesta serà la darrera activitat que organitza la Plataforma per la Convivència de Berga abans de constituir-se en la Fundació Josep Maria i Santa. En aquests moments, la plataforma està ultimant els tràmits per construir la fundació, que es podrà concretar segurament cap al mes de maig, segons ha explicat Sansada. Està previst que aquesta nova fundació sigui presidida honoríficament pels pares del jove. L'objectiu és treballar per afavorir la convivència a Berga i per donar continuïtat a les activitats que s'han anat organitzant des que es va constituir la plataforma. L'Audiència de Barcelona va dictar la sentència condemnatòria dels assassins de Josep Maria i Santa el passat mes de novembre. A banda dels menors, que ja havien estat jutjats anteriorment, l'Audiència va condemnar a penes d'entre 25 i 43 anys els 9 adults acusats i els va atribuir un delicte d'assassinat amb l'agreujament de traïdoria. La sentència entén que els 9 acusats van actuar en grup amb la intenció de matar la víctima. És nacional, els plens com a dimonis, els cavallets com a variants, per veure d'uns càntirs com els nostres antics romans. Els balls més que una dansa, el foc més que important, tots ballem d'alegria en un dia molt d'encant. I les guites petits dracs són esperats amb impaciència, es passegen pels carrers, tot llançant molts petards. Cada any l'espera un desig, fins que arriba el moment esperat. Visca la festa de la Patum, festa del foc i del fum. Avui, diada de Sant Jordi, els carrers s'han omplert de parades de llibres i de roses. Els berguedans, aprofitant el bon temps de la jornada, han sortit als carrers per complir amb les tradicions d'un dia tan especial com avui. La creació d'un sector especialitzat en gastronomia i en productes agroalimentaris del Berguedà és la novetat més destacada de la Fira de Maig de Berga, un certamen multisectorial que se celebrarà l'1 de maig. Juntament amb el sector gastronòmic i agroalimentari, tindran un pes especial en la fira sectors que ja hi són tradicionals, com la maquinària i l'automoció i els estands d'entitats, comerços i institucions. Fins a 150 expositors de tots aquests àmbits, una xifra molt similar a la d'anteriors edicions, ompliran els carrers de l'espai firal ubicat a l'entorn del Passeig de la Indústria. La regidora de Promoció Econòmica, Rosa Guitart, ha destacat la fidelitat dels expositors. Clar, els expositors que hi ha van a la línia de sempre. Llavors, no sé exactament com... A veure, hi va haver algú que em va comentar si de les immobiliàries, que crec que n'hi ha un parell, o una, no ho recordo exactament, si s'havien donat de baixa, per exemple, no? Aquest any, i continua havent les que hi havia, o la que hi havia, i no s'ha pas donat de baixa. Llavors, per exemple, el tema de la immobiliària,
el sector aquest, que sí que realment està en crisi, aquí, en la fira en concret, no s'hi veu reflectit, ni perquè n'hi hagi més ni perquè n'hi hagi menys. D'acord? La resta és el que dic, els expositors. La Fira de Maig és una de les fires en què, i potser amb les altres també, repeteixen. Vull dir, ja durant anys i panys la gent va repetint. Puntualment llavors hi ha una baixa o una alta, pel que jo he vist aquest any, però els expositors són sempre bàsicament els mateixos. Almenys comparat amb l'any passat, que és el que jo tinc les dades més a mà. Precisament aquesta fidelitat i la consolidació dels diferents sectors que conformen la Fira de Maig és la principal dificultat amb la que ha topat Rosa Guitart com a regidora a l'hora d'introduir novetats en el certamen. Segons Guitart, la fira és molt estètica i el gran nombre d'estants de maquinària i automoció fa difícil fer-hi canvis. No obstant això, el consistori ha apostat en col·laboració amb el Consorci de Formació i Iniciativa Cercs Berguedà per incorporar-hi un nou sector, concentrat en el sector agroalimentari i de restauració. A banda dels estants de productors en aquest nou sector, s'hi podran degustar plats de la cuina berguedana. Això ha obligat a moure i a reduir una part de les parades i estants d'artesania i bijuteria que s'instal·laven al capdavall del Passeig de la Indústria. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.